Tots els vehicles camper van provistos d'un sistema de calefacció, diguem-ne, estacionària, en el sentit de que es pot utilitzar la calefacció amb el vehicle aturat i, per tant, tenim climatització en tot moment. Dins d'aquests sistemes hi ha sistemes que funcionen amb gas i sistemes que funcionen amb gasoil. En un altre vídeo us explicaré les diferències entre uns i altres i els avantatges i inconvenients. Però avui ens centrarem fonamentalment amb el sistema de Truma, que és el sistema Truma Combi, que és el que porten la majoria de vehicles. En el sistema Truma Combi tenim un mando, un sistema de display, que ens permet una molt alta configuració. Per accionar-lo, senzillament hem de pulsar. I aquí el que veurem ràpidament és un símbol que ens indica el nostre vehicle i el seu termòmetre de temperatura. Si pulsem, automàticament podrem seleccionar quina és la temperatura de treball que volem. Per exemple, 21 graus. En la part superior ens apareixerà la flama. La flama ens indica que el sistema està operatiu, la calefacció està engegada. També ens apareixerà el símbol de la bombona de gas. Vol dir que tenim la bombona connectada i en servei. I també ens apareixerà el símbol del ventilador. Vol dir que la calefacció comença a treballar. Si volem utilitzar el sistema d'aigua calenta, que ens permet també el Truma Combi, perquè el sistema és combi perquè permet fer aigua calenta i calefacció simultàniament, ens posarem en el símbol on tenim el termòmetre dins l'aigua. I ens permetrà diferents configuracions. Una que és Eco, ens posarà la temperatura de l'aigua a 40 graus, una que ens diu Hot, que ens posarà la temperatura de l'aigua a 60 graus, i l'última que ens diu Boost, que també ens la posarà a uns 60 graus, però a màxima potència, els 4.000 watts que dona l'aparell. Ho accionem i també ens apareixerà en la part superior. Si el que volem és tenir més potència i més velocitat d'aire per escalfar el vehicle més ràpidament, ens desplaçarem fins al ventilador. El ventilador vindrà configurat en la funció Eco, que l'aire surti a poca velocitat i, per tant, el seu so no ens molesti. Però tenim l'opció de passar-lo a High. Per tant, si l'accionem, el ventilador començarà a treballar a més potència. Aquest sistema de calefacció també ens permet una configuració. Si ens situem en l'opció on tenim el símbol de programador, podrem dir-li a quina hora volem que comenci, Start, per exemple, a les 8 del matí, i a quina hora volem que acabi, per exemple, a la 1 del migdia. I què volem que faci en aquesta hora? Volem que ens posi la calefacció a 20 graus i volem que ens posi l'aigua calenta en mode Eco per tenir aigua per poder rentar plats o les funcions que puguem necessitar. Automàticament haurem fet una programació i ens apareixerà a dalt que tenim el sistema en mode programació i, per tant, s'activarà en l'horari que haguem desitjat. També podem configurar, evidentment, els horaris per tenir el rellotge operatiu i també tenim diferents opcions de configuració de la llengua, la pantalla i per poder resetejar el sistema. Una opció també molt important. Si el sistema no ens funcionés, podem anar a l'última opció de totes, que ens marca Reset, i si accionem aquí, el sistema es resetejarà de nou. Una altra opció que també és important quan ho tenim tot apagat és l'opció de fer anar només el ventilador per refrescar l'aire i per generar un moviment de corrent interna dins del vehicle. Ara aturarem la calefacció. I entrarem directament en aquesta opció. Quan girem ens dirà vent, per tant ens està dient que estem activant la funció de ventilador. I a dins d'aquesta opció podem anar des de l'1 fins al 10, són les diferents potències d'aire. Aquest aire ens sortirà per les mateixes sortides que la calefacció i ens permetrà renovar i refrescar una miqueta l'interior del vehicle, sense ser un sistema d'aire condicionat. Us hem presentat totes les funcions que ens permet el display del Truma Combi 4. Com veieu, és un sistema molt complet, molt fàcil d'utilitzar i en el que teniu un comandament molt intuïtiu. També tots els equips venen amb un manual que us permetrà entrar en certs detalls més ampliats. Moltes gràcies.